Hola, bona tarda. Aquesta tarda emetrem en directe un programa especial de Línia Directa amb l'alcaldessa des de la sala de plens perquè la ciutadania pugui fer arribar les seves preocupacions a l'alcaldessa Isabel García. La durada prevista del programa seran 30 minuts i podreu seguir-lo a través del 107.0 de la FM, online, al web radio.staperpetua.org, a través d'un live de Facebook de l'emissora i també amb un directe d'Instagram, al compte l'informatiu SPM. A través d'aquests mitjans i també a través del WhatsApp de la ràdio, al 608-74-80-18, podeu enviar les vostres preguntes. Tenim tot preparat per aquest especial Línia Directa amb l'alcaldessa des de la sala de plens, on ja tenim, com podeu veure a Facebook i Instagram, l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, disposada a contestar les vostres preguntes. Bona tarda, Isabel García. Molt bona tarda. La ciutadania va demanar fa 15 dies la possibilitat de poder adreçar-se a l'alcaldia en aquesta situació excepcional i avui torna aquest espai, aquest Línia Directa amb l'alcaldessa. Esperem que tingui la mateixa audiència que el 24 de març. El que sí que tenim són preguntes que hem anat recollint i que podem començar a fer-li a l'alcaldessa. I voldríem començar amb la pregunta que ens ha arribat a Instagram de l'usuari Núria FN, que diu com creu que li afectarà al poble la Covid-19. Bé, jo penso que ens afectarà i ens està afectant i ens afectarà de moltes maneres. Ho comentem entre els companys i companyes, tant a nivell tècnic com polític, que després de tot aquest episodi, després de tota aquesta situació d'anormalitat, la veritat és que haurem de repensar moltes coses. Per altra banda, també te'n dones compte que de vegades ens pensem que ho tenim tot i en ocasions ens n'adonem que davant d'una situació com aquesta pràcticament no tenim res. I ho dic perquè agafem unes certes inèrcies que d'un moment a l'altre, d'un dia per l'altre, et poden fer trontollar moltes coses. La veritat és que ens afectarà, hi haurà d'haver-hi molta reflexió, hi haurà d'haver-hi moltes qüestions que li haurem de donar un parell de voltes i que jo penso que ens haurà de, no només a nivell d'Ajuntament, jo penso que fins i tot a nivell personal de cadascú, seran reflexions, valoracions que les haurem de fer i en profunditat. Per tant, de ben segur que malgrat estem passant uns mals moments, perquè ningú se'ns escapa que són uns mals moments, jo penso que anem d'intentar treure la part positiva de tota aquesta situació i que una vegada hagi acabat aquesta realitat que ens toca viure, de ben segur que hi haurà un abans i un després i intentarem treure'n el màxim de profit de coses bones per tal d'enfrontar aquest futur d'una manera diferent i si pot ser de manera més positiva i no pensant-nos, repeteixo, que el dia a dia ens permet tenir-ho tot, que de vegades donem importància a coses materials que després ens en donem compte que realment no eren tan necessàries i potser el que més trobem a faltar ara i és el que haurem de posar més en valor en un futur és aquesta falta de contacte, d'estima amb les persones del nostre entorn, ja siguin familiars o amics, que en aquests moments ens veiem limitats a poder-los veure, poder-los tocar, poder-los abraçar i potser valorarem molt més aquestes qüestions més de valors com a persones que no pas altres més materials que la veritat és que te'n dones compte que d'un dia per l'altre et pots quedar sense elles. La ciutadania ens està fent arribar preguntes des de Facebook, des de l'Instagram de l'informatiu, des del WhatsApp, i la ciutadania es mostra preocupada per temes de salut, com no pot ser d'una altra manera en aquest temps que tenim tan excepcional. Dos usuaris d'Instagram, la Faura Segura i l'Itzmini, ens pregunten quantes persones contagiades i difuntes per la Covid-19 tenim a Santa Perpètua. Mireu, aquí ens hem de remetre a xifres que ha donat la Generalitat referents a Santa Perpètua. A data del 3 d'aquest mes d'abril, el 3 d'abril, hi havia un total de 171 tests, dels quals 84 havien donat positius per coronavirus. Podríem dir que en relació amb la comarca, perquè aquí sí que hi ha comparatives entre diferents municipis de la comarca, estem a una mitjana, no estem ni per sobre ni per sota, estem a una mitjana que, bé,
que no ens n'escapem santa perpètua de la realitat que estem vivint. És difícil, però, saber en quin estat estan i quantes defuncions hi han hagut fins al moment. Us ho vaig explicar fa 15 dies i ho hem anat comentant en altres espais a nivell de mitjans de comunicació. Nosaltres hem insistit molt a l'Hospital de Mollet per tal que ens donessin dades, però la veritat que cada vegada ho fem menys. Per què les volem? Són dades que, evidentment, sempre vols conèixer la realitat del teu municipi, però en aquests moments els centres hospitalaris tenen moltes altres feines a fer que no pas dedicar-se als temes més administratius, que està bé que ho tinguem, però que si no ho tenim tampoc no ens canvia la nostra vida. Tot i així també vaig comentar que fa 15 dies que nosaltres evidentment teníem més o menys dades, que ara ja tampoc no les tenim, ara tampoc no ens les passen, i ens van dir que ho sentien molt però que estaven per altres feines. Teníem les dades de l'Hospital de Mollet, però ja us vaig comentar que no totes les persones que estan contaminades per aquesta pandèmia, tots van al nostre hospital de referència. Tenim ja algun cas proper que ha anat a altres hospitals i, per tant, aquests no quedarien comptabilitzats. El que ens diuen des de l'Hospital de Mollet, que teòricament és on van la majoria de ciutadans i ciutadanes de Santa Perpètua, és que estem a la mitjana de la comarca. Totes les dades que surten també des del Departament de Salut de la Generalitat, que són les que us podem explicar i les que vosaltres també podeu veure entrant a la pàgina de la Generalitat, doncs és que estem a la mitjana. Hi ha algun municipi que té una punta o té un brot, cosa que aquí Santa Perpètua de moment no ens ha passat i esperem que no passi. Per tant, no us puc donar dades perquè no les tenim, perquè no ens les donen concretament, però que encara que ens les donessin, tampoc no seríem fiables al 100%, perquè, repeteixo, hospitals n'hi ha molts i no tothom anem a l'Hospital de Mollet. El que sí vull dir és que tant les persones que han donat positiu com les persones que per un motiu o altre poden estar ingressades, els desitgem que es recuperin el més aviat possible i que ens tornem a veure pel nostre poble el més aviat possible, sortint al carrer, passejant, trobant-nos al parc amb la canalla o prenent un vermut en alguna terrassa. Continuem amb els temes de salut i precisament es fixen en l'Hospital de Mollet els usuaris Paula Cabanillas i Mercè Miró, que diuen que si el CatSalut ha pres ja alguna decisió davant del possible col·lapse de l'Hospital de Mollet que denunciaven els professionals i si aquest centre pot cobrir a tota la població. Sí, nosaltres, de fet, ens ho vam fer arribar, aquesta queixa que hi havia per part del comitè, la vàrem fer pública, ens vam posar en contacte, de fet, els meus companys que estan avui aquí i altres que no hi són de mitjans de comunicació, van indagar, van buscar, per tal de tenir la informació de primera mà de quin era el problema exactament que teníem a l'Hospital de Mollet. En principi, l'Hospital de Mollet està acollint a tots els ciutadans i ciutadanes que li correspon per demarcació i les xifres, aquests propers dies, sembla que s'estan estabilitzant, fins i tot hi ha hagut algun moment que han començat a baixar una miqueta. Per les xifres que tenim en l'actualitat, estan en condicions d'assumir totes aquelles persones que hi vagin amb algun tipus de problemàtica. No se'ns escapa ningú que l'Hospital de Mollet està com la resta d'hospitals en aquests moments de tot el país, que estan saturats. Estan saturats perquè ha sigut una pandèmia que ens ha vingut de cop, que no estàvem preparats i, per tant, està saturat. Però, de moment, dit per la pròpia direcció de l'hospital, poden anar assumint totes aquelles persones que hi van. I, concretament, sobre el tema que es queixaven també els treballadors era que alguns pacients crítics, amb la majoria d'hospitals, els derivaven a altres hospitals i aquí tenien algun problema per fer aquestes derivacions. A dia d'ara el que sí us podem dir és que aquesta situació ja s'ha solventat i que l'Hospital de Mollet està derivant pacients greus a l'Hospital Clínic de Barcelona. Si els ingressos de pacients per coronavirus baixen, que sembla que és la tendència que hi pot haver en aquests propers dies, la veritat és que no hem de patir perquè l'Hospital de Mollet entri en col·lapse. Per això és tan important també, i aquí no ens cansarem de dir-ho, que es respectin totes les normes sanitàries que s'estan repetint moltíssim aquests dies, per tal que com més cas fem de totes aquestes normes, menys persones assistiran als hospitals i podran fer la seva feina més gràcia.
garanties. Però de moment, a dia d'avui, l'Hospital de Mollet està com qualsevol altre, es poden fer la derivació de pacients crítics en altres hospitals i respectem tota la normativa sanitària, que això és l'únic que ens demanen quan parlem amb la direcció de l'hospital. Ens diuen que la vostra feina és que la ciutadania es quedi a casa. Si els ciutadans i ciutadanes es queden a casa i vosaltres des de l'Ajuntament, a través de la nostra policia i de Mossos, doncs procureu i feu tot el possible per tal que això sigui així, ens evitareu que vinguin més persones a l'hospital. Doncs anem a veure ara si podem escoltar un àudio que ens ha arribat de WhatsApp, això amb aquestes tecnologies que necessitem avui en dia. Anem a veure si podem. Si podem sentir-ho, perquè la tecnologia... Bona tarda. Bé, en primer lloc, m'he de donar les gràcies a Ràdio Santa Perpètua i als seus professionals per donar-nos l'oportunitat de preguntar i... Un segon. Això té... Això són les coses del directe. Les coses del directe, sí. I de portar guants... Que també no, és veritat, a nivell tàctil hi ha una mica de dificultat. Això amb els mòbils és una mica complicat, però anem a veure si recuperem. Hola, bona tarda. Bé, en primer lloc, m'he de donar les gràcies a Ràdio Santa Perpètua i als seus professionals per donar-nos l'oportunitat de preguntar i debatre amb la màxima autoritat política i institucional a nivell local. En segon lloc, a mi m'agradaria fer una crítica constructiva, una denúncia sobre un servei municipal, que és el servei d'ajuda a domicili. I en aquest sentit, mai criticar les companyes treballadores que estan donant aquest servei, majoria d'elles dones, que estan donant aquest servei d'una forma encomiable, d'una forma increïble, posant la cura i l'amor en la respectiva atenció cap a les nostres persones grans i dependents que necessiten aquest servei d'ajuda a domicili, que bàsicament es correspon en llevar, vestir i dutxar a les nostres persones dependents que no poden fer-ho per elles mateixes o que no poden tenir el suport per fer-ho. En aquest sentit, senyora alcaldessa, m'agradaria denunciar com aquestes companyes treballadores que donen aquest servei tan imprescindible no estan tenint els equips de protecció individual per donar aquest servei a garanties. Primer, per no contagiar en aquestes persones dependents que tenen una gran feblesa a nivell físic i a nivell de salut i amb moltes patologies i persones d'alta i d'avançada edat, i en segon lloc per no contagiar-se elles mateixes amb un risc laboral increïble al donar aquesta feina, per no contagiar-se elles mateixes i les seves respectives famílies. En segon lloc, li demanaria, a part de que aquestes persones puguin tenir uns equips de protecció individual amb les màximes garanties, perquè em consta que no els han tingut aquests equips de protecció individual durant els darrers dies i les darreres setmanes. En aquest sentit, també fer una crida a que, com que és un servei municipal, no pot estar donant-se per empreses privades, com fins l'any passat era l'empresa del senyor Florentino Pérez, un empresari sense escrúpols, donant aquest servei i lucrant-se amb la misèria i amb la precarietat tant d'usuaris com de persones, la majoria d'elles dones, treballadores que cobren un sou de misèria i que a més estan donant aquest servei amb molta precarietat. Per això també li demanaria que durant les properes setmanes i mesos poso el focus en aquest servei municipal, que aquests dies és tan necessari, que aquests dies és tan important i que aquests dies pot ser un focus de vida, de cura, d'atenció cap a aquelles persones grans o de contagi, de mort i de fins i tot precarietat social i laboral cap a les persones que de forma encomiable donen aquest servei dia rere dia a persones que ho necessiten. Moltes gràcies. Era el Robert el que ens enviava aquest àudio. Era en Robert. Doncs, ostres, donar-li tot l'escalf, tot el suport i, Robert, endavant.
endavant, que la vida continua i encara tenim molta feina a fer, molta feina, com molt bé dius, també aquestes persones que estan fent una feina encomiable amb la nostra gent gran en moltes ocasions, perquè les famílies no les podem atendre i elles són les que dia a dia acompanyen, no només amb la cosa més material, sinó també amb sentiment, amb acompanyament, amb estima, perquè realment són persones que, com algunes altres professions, però aquestes són professions vocacionals. Suposo que ho saps, perquè he vist que sabies una miqueta, tenies coneixement de qui dona aquest servei d'ajut a domicili. Aquest servei no és un servei contractat directament per l'Ajuntament. Ja fa bastants anys que l'Ajuntament de Santa Perpètua, al costat d'altres ajuntaments de la comarca, es treu aquest concurs per tal de que es presentin empreses per poder-ho fer amb el màxim de garanties, i això es fa des del Consell Comarcal. El servei d'ajut a domicili també haig de dir que forma part del contracte programa que tenim amb la Generalitat, i és una part d'aquests serveis, doncs, que es gestionen a través dels ajuntaments. Nosaltres estem adherits des de ja fa molts anys amb aquest conveni, al igual que altres municipis de la comarca, i és el Consell Comarcal qui treu aquest servei a concurs, i aquella empresa, doncs, que amb el màxim de garanties guanya el concurs, és el que du a terme aquest servei. És veritat que durant aquests dies hem tingut falta d'aquests equips de protecció, però no només amb aquestes persones, Robert, sinó amb moltes altres persones. Fins i tot ho estem vivint amb la nostra pròpia pell, amb els serveis nostres que fem de manera directa des de l'Ajuntament. I de vegades no és tampoc el voler gastar diners o no. En aquests moments, malgrat tenir els diners, estem tenint molts problemes per tal de poder aconseguir aquest material. També té una lògica. Ens hem trobat tots amb la mateixa situació, tots necessitem dels mateixos materials i, per tant, no es dona l'abast per poder fer aquest subministrament. Aquestes persones encomiables, la feina que fan, però jo no voldria tampoc oblidar-me'n de tots els col·lectius que estan fent feines similars. Les dues residències que tenim al nostre municipi, privades, amb places concertades algunes, però que estan fent també la cura de totes aquestes persones que avui estan internades en una residència i que, a més, també ho estan fent igual que els hospitals, atenent no només les qüestions físiques de menjar, de dormir, d'alimentació, de medicació, sinó també tot el suport emocional, perquè les famílies no poden entrar a les residències. Per tant, la família d'aquestes persones que actualment estan integrades és tot el personal treballador, totes aquestes cuidadores que també estan fent de manera encomiable aquesta feina. I ja no et parlo dels serveis que també estem fent de manera directa des de l'Ajuntament. Totes aquestes persones han tingut dificultats en trobar els equips de protecció necessaris per tal de poder fer la feina. Cada vegada se'ns va solucionant més el problema, cada vegada s'està estabilitzant, i sembla també hi ha empreses que s'han posat les piles i també han reconvertit, s'han reinventat amb el material que estaven elaborant, i s'han reinventat per poder fer material del que avui es necessita tant. Equips de protecció, respiradors, mascaretes, és que són tot un seguit de materials que ens ha fet falta a tothom a la mateixa hora i hem tingut problemes. Nosaltres, de moment, hem hagut de buscar molts llocs, hem trobat alguns proveïdors, i de moment a tot el personal municipal que està en contacte amb persones que està fent serveis de manteniment, serveis d'ajuda, per tal de que tots puguem tenir una vida, doncs, més menys normalitzada, de moment tenen els equips suficients, i en aquest cas, si fes falta amb alguna persona i ens ho diguessin, no tindríem problema, doncs, en donar un cop de mà, com ho hem fet amb altres serveis que no han sigut directament municipals. Però qui ha de subministrar aquests equips de protecció, lògicament, és l'empresa que les té contractades per poder fer aquest servei. Però repeteixo, en aquests moments és que, encara que hagin volgut, en moltes ocasions no hem trobat aquest material per tal de poder-ho comprar. Robert, des d'aquí t'envio una forta abraçada.
Continuem amb més preguntes que ens arriben. També ens estan arribant ara mateix a través de Facebook i d'Instagram. Anem a parlar ara de desinfecció dels carrers, perquè tant l'usuari Codi 73 com també el Juan de Dios per WhatsApp ens preguntaven, un preguntava, un s'interessava sobre com s'estan desinfectant els carrers al municipi, i l'altre deia per què a Mascosta no es fa. A veure, us haig de dir que a més de la recollida de residus, l'empresa també s'ha centrat, s'ha concentrat sobretot amb la neteja i amb la desinfecció dels carrers. És una de les tasques que jo penso que en aquests moments és més important per tal d'intentar de combatre aquest ditxós i maleït virus. La veritat és que no és només els carrers, sinó que també ho fan amb tots els contenidors i amb els llocs, sobretot, de més afluència de gent, per motiu doncs, de compres, per motius sanitaris, per altres motius, que és un lloc d'habitual pas de moltes persones, és on es fan aquestes desinfeccions de manera més intenses. També davant dels establiments, el lloc on anem a comprar, lògicament, tots ens concentrem aquests dies als mateixos llocs, els forns de pa, els supermercats, les farmàcies, les oficines de les entitats bancàries, les fruiteries, però també, lògicament, com us deia, també a les voreres i als carrers. Per aquestes tasques s'hi han destinat els dos vehicles lleugers que tenim. Són dos vehicles que es poden posar uns dipòsits, que cada un d'ells pot portar uns dipòsits de 500 litres, i també s'han reconvertit alguns vehicles, també hem modificat vehicles de la nostra pròpia flota de l'empresa municipal de neteja per tal de poder fer i poder ajudar amb aquesta mateixa finalitat. Tenim un camió petit que també té un dipòsit de 4.000 litres amb dues mànegues i pistoles per tal de poder fer aquesta desinfecció. També quatre vehicles lleugers que també tenen dipòsits de 360 litres a cada vehicle. Dos patinets elèctrics, que també s'ha posat uns dipòsits de 240 litres d'aigua per tal de sumar amb aquesta neteja, i un carret elèctric manual que també disposa d'un altre dipòsit de 240 litres també per sumar. Estem fent, hem reconvertit tots els nostres vehicles per tal de sumar i poder fer aquest aconseguir aquest objectiu, que és la desinfecció dels carrers i tots aquests establiments que us he dit, amb la màxima celeritat possible. També hem de donar les gràcies a Cisternes dels Germans Navarro, que ens ha subministrat, ens ha posat a la nostra disposició un camió cisterna amb dues mànegues també per tal de poder fer aquesta desinfecció doncs, amb els carrers i avingudes més ample. És un camió de 30.000 litres de líquid i per tant doncs, no pot passar per tots els carrers del nostre municipi, però ens serveix i fem molta feina de cop les grans avingudes i els carrers amples o que no hi ha masses arbres, perquè hi ha carrers amples però que tenen arbres baixos i el camió a la cisterna tampoc no passa. Però vaja, hem fet moltíssima feina i molt, molt ràpida amb aquesta cisterna. També hem d'agrair a BDT Transgrups Barcelona del polígon de Camp Vinyalets, que ens ha fet també una donació de 1.000 litres d'hipoclòric sòdic. Aquest no és només l'aigua que es llença, sinó que amb aquest líquid, amb aquest material, és el que es barreja l'aigua per tal de poder fer una desinfectació en condicions. Igualment, també estem molt agraïts a la xarxa de voluntaris de Santa Perpètua i de la Llagosta, que sabeu que hi ha un gran nombre de persones que estan fent mascaretes i que, en aquest cas, van fer el subministre de 250 mascaretes per tot el personal de la SAM, que estan des del dematí fins a la nit fent diferents tasques pels nostres carrers, i la veritat que són els que ens mantenen la qualitat de vida d'aquest espai públic per totes i tots. També que, i m'ho han comentat els propis companys de la SAM, que en general la ciutadania perpetuenca està respectant les normes. Vaig fer una alerta fa 15 dies perquè teníem els carrers realment amb alguns punts amb unes imatges que feien una mica de vergonya, però en general la veritat és que en aquests moments la ciutadania s'està comportant molt bé. Malgrat tot, totes i tots sabeu que la deixalleria continua tancada, que el servei del telèfon net no està funcionant, per tant no hi ha recollida ni d'andròmines ni
restes d'esporga i, per tant, doncs, intenteu d'aquests dies, si teniu, feu neteja, que tots aprofitem per fer coses que no fem habitualment, doncs tot allò que tingueu per llançar ho guardeu en un raconet de casa fins que aquests serveis estiguin oberts. Tot i així, també cal dir que ha augmentat un tipus de residu que aquests dies també té una lògica, doncs s'ha trobat de manera més habitual als contenidors, que són els pots de pintura. M'imagino doncs, que molta gent ha aprofitat aquests dies per fer un repàs de pintura a casa, però sabeu que aquests pots de pintura són residus especials que no es poden llançar al contenidor ni es poden deixar fora del contenidor, per tant demanem, si us plau, que aquests tipus de residus els guardeu en un raconet a casa i tan bon punt puguem, doncs telefoneu al telèfon net que us els vindran a buscar o els porteu a la deixalleria. El tema de desinfeccions, la veritat és que comentàveu, s'han passat per tots els barris. Els companys de Mogó de Serveis, amb tots els companys que col·laboren, tenen uns petits planells on cadascú té una zona assignada i s'ha passat per tots els barris del municipi. Hi ha diferents exemples de diferents llocs i, per tant, el que esperem i desitgem és que ho puguem anar fent amb les garanties i amb el personal, que de moment, doncs, amb totes les mesures que s'estan prenent, la veritat és que tenim la sort de que els companys i companyes poden continuar treballant. També dir-vos que persones, sobretot dones, que eren les que estaven fent més neteja d'edificis, s'han incorporat també en aquest servei a reforçar realment la necessitat que en aquests moments tenim i s'han ampliat aquests torns per tal de poder-ho fer amb el màxim de garanties possibles. I el que us deia abans, els pots de pintura, ens hem trobat molts pots de pintura als costats dels contenidors que us agrairíem doncs, que us els guardeu. Guardeu-los, deixeu-los a casa amb un raconet i així, quan tot això passi, els podrem portar a la deixalleria. Repeteixo, gràcies pel civisme que esteu tenint la majoria de persones i, tot i així, encara malauradament tenim algunes imatges que no voldríem repetir al municipi, però encara es veuen. Per tant, sé que també hi ha ciutadans i ciutadanes que es queixen, que es queixen de l'incivisme, doncs, en alguna ocasió d'algun propi veí. Conscienciem-nos de que en aquests moments podem fer moltes coses, però n'hi ha d'altres que les hem de deixar per una mica més endavant, com és el treure segons quin tipus d'objectes a fora al carrer. Per tant, jo vull destacar també la motivació del personal que davant d'aquesta situació la veritat és que estan donant el millor de cada un d'ells, treballen en diferents torns de dilluns a diumenge, tots els dies de la setmana, i hi ha dones, com us comentava, de neteja d'edificis que s'han incorporat amb aquest torn i presten els seus serveis a la neteja viària, i la veritat és que totes i tots s'esforcen moltíssim per ajudar que amb aquest combat contra aquest maleït virus, repeteixo, doncs el guanyem i el guanyem gràcies a la feina i a l'esforç de totes les persones que s'hi estan esmerçant cada dia. Doncs un altre dels aspectes que els està interessant i ho veiem en el directe mateix del Facebook i també d'Instagram són el tema d'impostos i quotes. Comencem parlant d'una de les preguntes que ens arribaven, que era d'Angelillos G17, un abonat del pavelló que volia saber si retornarien les quotes. Ho vaig comentar també fa 15 dies perquè de fet ja ho vaig dir també de que són normatives que estan sortint a nivell de govern a nivell estatal. Ja vaig comentar que l'Ajuntament no cobrarà cap taxa per servei que no s'hagi realitzat. Per tant, i que no s'hagi realitzat mentre duri l'estat d'alarma i confinament, lògicament. I això poden ser serveis com les escoles bressol, com totes les activitats esportives, les activitats amb centres cívics. Ara estem estudiant què farem amb les persones, amb aquelles famílies que hagin pagat la mitja quota del mes de març. També ho vaig comentar. Hi ha alguns serveis que es cobra la quota per avançat, per tant, com que a mitjans del mes de març es va deixar de prestar el servei, queda una mitja quinzena que s'haurà de retornar a les famílies. Aquesta és una qüestió que l'estem valorant tècnicament i quan es decideixi informarem, lògicament, us informarem a tots vosaltres. Pot ser que si estaves utilitzant un
servei i el deixes d'utilitzar després, una vegada s'aixequi el confinament, doncs et retornin els diners i s'ha acabat. Aquells serveis que continuïn, que es continuïn fent i s'hagin abonat 15 dies de més, doncs pot ser que es compensi amb el primer rebut que es pagui o que es faci la devolució. El que està clar és que no es cobrarà cap taxa ni servei pel qual no s'hagi disfrutat i, per tant, l'Ajuntament no cobrarà res d'allò que no correspongui i, en aquest cas, a tots els ciutadans i ciutadanes que no hagin tingut doncs, la prestació d'aquests serveis. Per tant, amb això, tranquil·litat absoluta. Continuem amb aquest tema d'impostos perquè la Mari ICF deia si s'ampliava el termini per l'impost de circulació, això també ens ho preguntava en David Fuentes, i l'Elisabet per Facebook ara i també la Lorena GM90 preguntaven una si en cas d'endarrerir el pagament d'impostos es cobra comissió i l'altra deia si el que es fa és endarrerir, l'Elisabet comentava que potser el que es feia és la bola més grossa. A veure, repeteixo, només els ajuntaments, no Santa Perpètua, tots els ajuntaments, l'únic que fem és aplicar la normativa que se'ns dicta doncs, des del govern, que és qui en aquests moments ens va indicant els passos a seguir, el qual agraïm moltíssim perquè així hi ha un criteri únic i tots actuem de la mateixa manera. L'únic impost municipal que estava previst de cobrament era l'impost de vehicles, i ja es vam fer públic en la darrera sessió que el seu cobrament s'ampliava fins al mes de juny. L'Ajuntament ha modificat el calendari fiscal per aquesta raó, igual que es fa amb la taxa d'ocupació de via pública, ja siguin les taxes del mercat setmanal, ja el del dijous o el del dissabte, o també totes les terrasses de bar. Per tant, de moment no hi pot haver endarreriments perquè no hi ha plaços de pagament. Si això farà que es faci la pilota més gran, la persona que tingui en aquests moments els diners, doncs que els guardi, perquè l'únic que farem serà allargar aquest període de pagament uns dies. La persona que malauradament en aquests moments es troba en circumstàncies que no pugui fer front a aquests pagaments, el que pensem és que ho hem d'aplaçar i quan la cosa es normalitzi una miqueta, poder buscar solucions per totes aquelles circumstàncies que es trobin els ciutadans i ciutadanes de Santa Perpètua per poder-hi buscar una solució. Després també ens arriben diverses preguntes que fan referència sobretot als més menuts, perquè, per exemple, la usuària Meg Puchau li pregunta a l'alcaldessa si pensa que s'acabarà aquest curs escolar. El primer que vull fer és felicitar-los, felicitar els menuts perquè realment estan fent un gran esforç de quedar-se a casa sense sortir, sense poder córrer i saltar i sense tenir contacte amb els seus companys i companyes. Ho estan fent molt bé. Recordeu, menuts de Santa Perpètua, totes les normes que hem de complir, rentar-nos les mans, seguir un hàbit, una rutina i no deixar de fer totes aquelles feinetes que malgrat no anem a l'escola les hem de continuar fent des de casa. Llegiu-vos tot allò que toca fer, que de ben segur que ho feu, però per si algú se li oblida, els pares segur que us ho recordaran. També a les famílies, també a les famílies, perquè m'imagino que no és fàcil, moltes de les persones actualment estan fent teletreball i compaginar la mainada amb el teletreball tampoc no deu ser massa fàcil. El que us hem de dir, el que jo us puc dir, és el que ens ha arribat des del Departament d'Educació. Fins al moment és molt probablement que el curs escolar, pel que ens ha comentat el delegat territorial, és que acabi telemàticament. En aquests moments el Departament està preguntant a les escoles quines són les necessitats que puguin tenir cada escola en quant a equips informàtics per a l'alumnat, que en aquests moments no en pugui disposar i quins mitjans tenen a cada una de les escoles. Sembla doncs, que s'intentarà, jo em consta, i també un agraïment a aquesta professió tan vocacional com és ser mestre també i que malgrat la distància molts mestres estan connectats de manera telemàtica amb els seus alumnes, fan el seguiment i els ajuden amb tot allò que poden. Però és cert que hi ha alguns alumnes que potser no disposen d'aquests aparells. Per tant, en aquests moments, des de delegació territorial, des del govern de la Generalitat, s'està mirant a veure quines són les dificultats que hi haurien per tal de poder acabar el curs escolar de manera telemàtica.
Jo haig de dir que no és senzill. No és senzill perquè ja no és només tenir l'eina, que pot ser l'ordinador, una tableta, sinó que després s'ha de saber fer funcionar i potser no tothom disposem dels mateixos recursos. Però en tot cas, això és el que ens ha arribat, això és el que ens ha dit el Departament d'Educació i per tant, en els propers dies ens imaginem que tindrem més informació i us la podrem donar. I hi ha una pregunta que si els infants ens estan escoltant, segur que ells també la volen saber, ens l'ha fet l'usuària d'Instagram Caprisara, que diu si s'està pensant en deixar sortir una estona els infants al carrer. Bueno, i els infants i tothom en tenim ganes de sortir al carrer, però hem de tenir una miqueta més de paciència. De fet, sembla que en la propera pròrroga de l'estat d'alarma, a partir del dia 9 d'abril, finals d'aquesta setmana, el govern d'Espanya s'està plantejant suavitzar alguns d'aquests aspectes del confinament. Però tot això no ho sabrem fins que es publiqui el decret de la resolució al BOE i, lògicament, informarem de forma puntual de tots els canvis que hi puguin haver. Totes aquestes informacions nosaltres les podem donar, les donem, de fet, un agraïment molt gran també als nostres companys de mitjans de comunicació de Santa Perpètua, perquè també estan de la nit, del dematí fins a la nit, permanentment intentant de donar tota la informació possible a la nostra ciutadania. Per tant, aquesta notícia, si fos així, també la donaran ràpidament. Però, repeteixo, fins que no tinguem el decret del BOE, i això sembla que pot ser cap a finals de setmana que el govern de l'Estat doncs, donarà noves instruccions, doncs no podem dir més. Tampoc no ens esperem que d'un dia per l'altre puguem sortir tots al carrer. Estem esperant una data per veure quan podem començar a normalitzar les nostres vides, sobretot en quant a relacions i poder fer ús d'aquest espai públic que a totes i a tots ens agrada tant. Però el que sí us haig de dir és que no serà de manera ràpida, que segurament s'haurà d'anar fent però amb moltes restriccions i per tant una miqueta haurem de tenir una miqueta més de paciència, però si ens deixen sortir alguna estoneta, doncs bé, amb tota la prudència i amb totes les mesures, perquè seria molt greu que després de tot aquest gran esforç que hem fet, que féssim passos enrere. Per tant, haurem de continuar creient, però qualsevol novetat que hi hagi us la farem arribar ràpidament. I passem dels infants als més grans, perquè en aquest cas són els que habitualment tenen un hort a la plana del Molí i és que ens tornen a preguntar, ara poden anar a recollir, a fer collita, diguem, a recollir aliments, però ens pregunten, i ho fan dues persones diferents, si no es pot afegir també el fet de regar perquè tenien les plantes i si no, no podran anar a recollir res de subsistència. Això ens ho comentaven el 1971 Alfonso i també per WhatsApp l'Àngeles. Sabeu que fa 15 dies ens ho van preguntar, no estava regulat, per tant vam dir per prudència, quedeu-vos a casa i esperem uns dies més. Les consultes que hem realitzat sobre aquest tema és que la Generalitat ha autoritzat accedir als horts per recollir els seus fruits. Lògicament, si deixem, s'interpreta que si es pot accedir a un hort és per recollir i també és per regar i cuidar les plantes que hi hagin. Però també us vull fer l'advertiment que ha de quedar molt clar que s'ha de fer respectant la normativa sanitària. Una sola persona per hort i respectant la distància física. Si no fos així, s'estaria incomplint el confinament i, per tant, la policia o Mossos podria aplicar les sancions a l'igual que s'estan aplicant a qualsevol altre ciutadà. Per tant, es tracta d'anar, fer el rec el més ràpid possible, recollir totes aquelles verdures doncs, que s'hagin de recollir i tornar a anar cap a casa. Una persona sola i respectant tota la normativa. Això és una cosa doncs, que ja ho sabeu, les persones que anireu a l'hort i que cuidareu doncs, tota la plantació que hi teniu, però també aquest matí a la reunió que tenim del comitè d'emergència hem dit que posaríem algun cartell per tal de recordar-vos tota la normativa que ens sabria molt greu que algú la incomplís i pel fet d'anar a l'hort es trobés amb una sanció. Per tant, sí, però complint la normativa que ha de complir qualsevol ciutadà o ciutadana.
Per Facebook, la Rosa ens diu, ens parla sobre el tema de desnonament i temes relacionats amb l'habitatge, renovació de lloguer social, si queda tot aturat. De moment, també estem fent el seguiment, encara no s'han concretat les mesures. Justament ahir o abans dient estàvem parlant amb el regidor d'habitatge i estem fent el seguiment per tal que en el moment que la Generalitat ens passi doncs exactament quins són els plaços i com queda exactament tot el tema de l'habitatge, de lloguers, de tot això us ho farem arribar i ho farem públic. De moment la concreció encara no la tenim. I també veiem que hi ha usuaris tant a Facebook com a Instagram que estan dient si des de l'Ajuntament l'equip de govern s'està plantejant una rebaixa del sou dels regidors. Bé, en principi nosaltres continuem fent la feina. Jo sempre ho he dit, aquí hi ha hagut en moltes ocasions i en molts episodis quan passa alguna qüestió anormal, sempre es va parar amb aquest comentari que jo penso que es fa amb tota la bona intenció, però de moment nosaltres continuem fent la nostra feina i per tant no només la nostra feina, sinó que en aquests dies una mica més, però ho fem perquè ens toca fer-ho i aquí no hi ha discussió. Jo el que voldria és que en tot aquest procés no hi hagués ningú que quedés sense lloc, sense feina, que tothom pogués continuar treballant amb la feina que està fent i que tothom pogués arribar a final de mes amb el seu sou per tal de poder tirar endavant el seu projecte vital o el seu projecte de família. Per tant, si calgués, cap dubte, però en aquests moments el que sí estem fent és treballar tot el que cali més per poder tenir atesa tota la ciutadania de Santa Perpètua amb les millors condicions possibles i us puc assegurar que no només els regidors i regidores, sinó tot el personal d'aquest Ajuntament s'hi està deixant la pell perquè això sigui així. Segurament ho podríem fer millor, segurament podríem fer molt més del que fem, però us asseguro que fem tot el que està a les nostres mans amb tota la voluntat, carinyo, estima i dedicant-hi totes les hores que hi fa falta. Per tant, de moment, no. No ens rebaixarem el sou perquè penso que no hi ha cap motiu i repeteixo, el que jo voldria és que cap persona perdés el sou fruit d'aquesta situació que malauradament ens toca viure ara. I aquelles persones que ho facin i aquelles empreses que es trobin en dificultats, lògicament també estarem al seu costat per poder-les ajudar amb tot allò que puguem des del seu ajuntament, des del nostre ajuntament. Precisament d'això en parlava el Juan Carlos a Facebook, que preguntava si hi haurien ajudes per persones desocupades o persones per treballar. Per tant, aquí queda aquesta resposta de l'alcaldessa. També li volem fer arribar un suggeriment que ens feien arribar un usuari que ens deia que si una persona que ens va enviar un WhatsApp, que es deia la Isabel, estava buscant el nom. Si amb els diners de les sancions per incompliment del confinament es podien comprar mascaretes o gel a tothom que no en tingui, fins i tot a l'hospital o al CAP, si és que no en tenen. Mireu, no són els diners de la sanció, s'estan dedicant molts més diners. La sanció no és una mesura per tal de recaptar diners. La sanció és una mesura perquè tothom es quedi a casa i aquest virus no es faci més extens i no ho pateixin més famílies més enllà de les que desgraciadament en aquests moments ja les han patit al nostre municipi i arreu. Però lògicament aquests dies ho estic dient i ho estem comentant amb companys i companyes que el nombre de morts fa mal. Però quan amb aquestes persones ja els hi poses cara i els hi poses nom, doncs encara t'arriben molt més emocionalment i desgraciadament doncs el nostre municipi, a l'igual que tots, això ha passat. La sanció no és un mètode per recaptar diners, sinó per evitar que les persones se saltin la normativa, el protocol que en aquests moments tenim vigent i no facin més extensiu aquest virus, que és el que estem intentant de combatre entre totes i tots. S'han recaptat, no ho sé si s'han recaptat de moment, s'han posat les sancions, lògicament s'hauran de cobrar, però us puc ben assegurar, tot i no sabent la quantitat en aquests moments del nombre de sancions ni la quantia que s'han posat, que s'han gastat molts més diners amb tot el material necessari per tal de fer prevenció a tots els nostres treballadors i treballadores que no pas la quantitat de diners que es poden recaptar amb sancions.
Penseu també que els diners que entren a la caixa de l'Ajuntament, que és aquells diners que o per sancions o per impostos i tributs paguem tots els ciutadans i ciutadanes, es reparteixen d'aquella manera en funció de les necessitats que hi ha en cada moment. I en aquest moment, on s'ha de posar l'atenció, és amb la protecció dels treballadors i treballadores d'aquesta casa, i es destinaran tots aquells diners que facin falta per tal de cobrir amb aquest objectiu. Anem ara amb una pregunta, més aviat una suggerència també, que ens fa un comerciant del municipi, el David, que ens diu: hola, buenas tardes, señora alcaldesa. Primero, dar las gracias a personal sanitario, policía, bomberos, SUME y aquellos que sin ánimo de lucro les ayudan a combatir la enfermedad. Y dar las gracias a las tiendas de barrio, que hacía muchísimo que muchas personas las tenían olvidadas. Mi pregunta o mi sugerencia es: una vez pase esto, ¿se ha pensado en hacer desde el ayuntamiento una buena concienciación al pueblo para que haga sus compras en nuestros pequeños negocios? Recordamos que los que llevamos ahora casi 25 días cerrados es devastador para nuestra economía. I diu: un poble sin negocios és un poble sin vida. Un poble sense comerç local, el petit comerç de barri, de ciutat, és un poble sense vida. Tens tota la raó, David, i per tant, jo no diria que a partir de que puguem tornar a obrir els nostres establiments farem una campanya. És que la campanya la venim fent des de fa mesos, per no dir anys. Jo, a les pantalles, per exemple, les pantalles que tenim a l'informatiu, a les xarxes socials, posar en valor el comerç de proximitat, fa anys que ho estem fent perquè realment ens ho creiem i perquè pensem que, com tu molt bé dius, és el comerç que dona vida a un municipi i el manté viu. Però ho farem, ho continuarem fent, evidentment, ho continuarem fent. Jo el que sí que espero és que la ciutadania reaccioni davant de la situació que hem viscut aquests dies. Realment ens hem pogut alimentar, ens hem pogut abastir d'allò més necessari gràcies al petit comerç que ha pogut estar obert, que entrava dintre dels serveis essencials. Jo penso, perquè ho he llegit, no entro massa a les xarxes, però sí que m'ha arribat que s'ha posat en valor. Aquesta situació ha fet que es posés en valor el comerç de proximitat, el nostre mercat municipal. El nostre mercat municipal, doncs, aquests dies hi ha anat molta gent que potser per dinàmiques de feines, d'horaris, de falta de costum, l'ha descobert, i m'ho comentaven els companys, doncs, que han vist doncs, que hi havia gent que valoraven aquest comerç de proximitat. I jo espero que això ho facin amb tot. Jo no tindré massa feina, perquè la veritat que fa molts anys que Santa Perpètua, fruit de la dimensió de la ciutat que tenim, pots trobar de tot, i jo prefereixo aquesta botiga petita, aquesta botiga que quan obres la porta, la persona que hi ha darrere el mostrador, com que et coneix, ja sap què t'ha d'ensenyar, què t'ha de dir, i aquesta proximitat i aquesta atenció no es troba a cap supermercat. Per tant, jo espero i desitjo que tots els perpetuencs i perpetuenques valorin el nostre comerç local, que és el que dona vida al nostre municipi, i que evidentment hem de fer tot el possible per tal, no que continuï existint, sinó que vagi a més i li donem el protagonisme que es mereix. Hi ha preguntes, alcaldessa, ja sé que anem fora de temps, però hi ha preguntes... Per mi no passa res, si vosaltres no us fa res. Perfecte, cap problema. Doncs hi ha preguntes reiteratives sobre si es repartiran guants i mascaretes entre la població, també si han arribat els tests ràpids al CAP i si es faran a totes aquelles persones que tinguin símptomes, o són temes que preocupen. Mireu, amb el tema dels tests, la Diputació ens en va fer arribar, em sembla que ara no us voldria enganyar, que van ser 75. Què ens ha passat? Que el laboratori o el professional que fa aquest test vol tenir el material de confiança. Per tant, si els hi arriben uns testos que no saben d'on venen, malgrat puguem acreditar, en aquest cas, doncs, subministrats per la Diputació, lògicament amb les garanties, però el material que ells utilitzen per fer les proves el volen posar ells. Per tant, hem tingut dificultat amb aquest petit nombre de testos, que com podeu imaginar, doncs, 75 tests no arriben pràcticament a res, però tenim dificultats en aquest sentit. Lògicament que tot el material que pugui arribar
Primer, el primer que fem és garantir que els serveis municipals, el que comentàvem abans, per fer aquestes feines que hi ha persones que se l'estan jugant cada dia per tots nosaltres, el mínim que podem fer és donar-los el material que necessiten. Que no tots aquests dies l'han tingut tot el que necessitaven, també ho hem de dir-ho, perquè realment hem tingut, repeteixo, moltes dificultats per aconseguir-lo. Però nosaltres, evidentment, que Brigades, Serveis Socials, la policia, Mogoda Serveis SAM, tots aquests col·lectius de treballadors i treballadores, evidentment que tindran el material que necessitin. Repartir mascaretes de manera generalitzada a la població, no. No, perquè considerem que hi ha persones que tenen la possibilitat doncs, de poder-hi accedir i per tant doncs, ho poden fer-ho i d'altres persones que potser doncs, tenen més dificultats i aquí és on hem d'ajudar. No amb mascaretes, amb mascaretes i amb altres productes bàsics i de primera necessitat. Aquelles persones que més ho necessitin, doncs, evidentment que se'ls farà arribar tot el producte doncs, que necessitin pel seu dia a dia. Repartir així de manera massiva mascaretes no ho farem. No ho farem perquè hi ha persones, unes, que se les poden cobrar si és que les troben, que aquest és l'altre problema, i però que les persones que necessitin doncs, les mascaretes o que necessitin qualsevol altre recurs per garantir la seva salut, evidentment que la tindran. Em sembla que res més, no, Estrella? Tema jo. Test, tema mascaretes, tema m'hi has preguntat. Quants i les mascaretes, sí. Sí. Hi ha una cosa que és evident i és que amb aquest temps que portem de confinament ha canviat una mica el paisatge del nostre municipi. Això es veu, per exemple, al Parc Central i la usuària Coses de Tara ens diu si podria no tornar mai més al cable esquí perquè el llac està ple d'aus, fins i tot ànecs, i que està preciós. A veure, no és el cable esquí, és el cable esquí, són tots els restaurants que hi ha al voltant del parc, són tots els bars i restaurants que hi ha i terrassetes que hi ha a tot el carrer 11 de setembre, al Passeig de la Florida, i ara perquè ens hem centrat en aquest entorn, però podríem fer-ho extensiu a la resta del municipi. Realment ja he vist imatges curiosíssimes durant aquests dies. S'ha arribat a veure una guineu al mig d'un municipi. Nosaltres aquí és veritat que les gavines i els ànecs s'han fet els amos i mestresses de la bassa del Parc Central. Escolteu, que la disfrutin, ara que ells poden, que nosaltres no podem, per tant que les disfrutin ells. Lògicament, quan tornem a sortir les persones i a fer vida normalitzada a la via pública i a les places i als parcs, doncs no n'hi hauran tantes. Jo us haig de dir per això que abans de començar aquesta epidèmia les gavines hi eren, hi havia bernats també, aquests ocells més llargs de coll, més llarg blanc, n'hi havia moltíssims, i altres espècies, els ànecs també hi eren de bon dematí, i convivíem tots plegats. Però sí que és veritat que ara hi ha algun moment, jo els he retratat, hi ha algun moment que jo he comptat 50 o 55 gavines totes juntes allà al parc, i és normal, no els estorba ningú i per tant s'han fet les mestresses. Per tant, que el disfrutin ja que nosaltres no ho podem fer-ho. A veure, i el tema de les concessions, lògicament, les concessions estan atorgades per un concurs i una vegada acabi això, al igual que qualsevol bar, restaurant o qualsevol activitat del nostre municipi podran reemprendre la seva activitat amb tota normalitat, només faltaria. Doncs tenim una pregunta també i és quan acabarà el confinament? Jo no he comprat la bola, no sé si hi és. Jo suposo que si hi fos algú ja l'hauria comprat i ens ho hauria dit. No ho sabem, no ho sabem. A veure, ens estem trobant en situacions, com us deia al principi, que ens hem de reinventar el dia a dia, perquè estem fent coses que no les havíem fet fins ara. I deixeu-me després, en tot cas, que us en digui quatre, perquè penso que val la pena posar-les en valor. Per tant, en què ens podem basar per dir més o menys quan pot acabar aquesta tancada que tenim, que no podem sortir al carrer? Jo penso que són les dades sanitàries. Amb les dades sanitàries seran aquesta corba, que també en parlen molts professionals que aquests dies podeu veure per la televisió, que diuen si hem arribat a la meseta, si ja es va aplanant, si no continua pujant, per tal doncs, que com menys persones, com menys ingressos es fan, com menys morts hi han cada dia. Ahir o abans d'ahir sentia que ja portàvem un parell o tres de dies que no arribàvem als 800, que semblava que era una xifra doncs, que dia darrere dia es repetia 800, 800 i pico, estàvem sobre els 600, 600 i alguna cosa. Aquest és un indicador. Aquest és un indicador, els ingressos hospitalaris n'és un altre, i el que hem de fer és intentar doncs, de
repeteixo, soc molt pesada, complir amb totes les normes, amb tot el protocol sanitari, per tal de que cada vegada aquest nombre d'ingressos sigui menor, que cada vegada aquest nombre de contagis vagi més a la baixa, i això voldrà dir que de mica en mica anem entrenant la normalitat. Però repeteixo, no serà d'un dia per l'altre, no serà d'un dia per l'altre, i ho haurem d'anar fent de manera progressiva, i per tant encara haurem de tenir una miqueta més de paciència. Em sap greu, no sé quina oient ens ho deia, no poder-te respondre un dia i una data, perquè lògicament doncs això no ho sabem ni jo ni ho sap ningú. Deixeu-me només que faci 4 agraïments també. Us he dit abans tot el suport que hem tingut amb aquesta cisterna per poder fer desinfeccions. També vull agrair a tot el suport de la xarxa de voluntaris, de cosidors i cosidores que han estat fent mascaretes davant de la falta de poder-ne comprar, de poder-les aconseguir. Hem tingut un grup molt nombrós, la Llagosta Santa Perpètua, que ha fabricat 3.500 mascaretes per entregar a institucions sanitàries, i també ens n'han fet arribar, com us deia abans, a serveis també municipals, i que continuen fent. Per tant, si algú encara s'engresca i s'avorreix, encara hi és a temps. Dir-vos també que des de la Regidoria d'Educació, a través del PEC, del Projecte Educatiu de Ciutat, també s'ha elaborat tot un material de recursos didàctics per famílies per poder dinamitzar aquest confinament dels infants, i també amb una visió de ciutat educadora. El programa d'acompanyament escolar i del grup de treball de formació família segueix també donant recursos i treball amb infants i amb famílies de manera telemàtica. També s'està fent des de diferents serveis també, com pot ser esports, com pot ser l'Escola Municipal de les Arts, la xarxa de centres cívics, l'OMIC, també hi ha serveis municipals que també s'estan fent de manera telemàtica. Per tant, encara que veieu les portes tancades dels edificis perquè no podem venir, tot el que puguem fer ho hem de fer de manera telemàtica, la majoria de serveis estan funcionant. També deixeu-me que agraeixi que a través de les brigades i altre personal municipal ha assumit també tot el repartiment a domicili setmanalment de 240 lots alimentaris del Banc d'Aliments, de Càritas i del Cabàs Solidari. Hi ha persones en aquests moments que no poden sortir de casa, que no tenen entorn familiar o que la família la tenen lluny. Per tant, aquestes persones són les que en aquests moments han de sentir que el seu ajuntament, el personal del nostre ajuntament, estan al seu costat intentant de solucionar totes aquestes dificultats. Es reparteixen de moment prop de 100 menús diaris a domicili per persones vulnerables. Recordeu que fa 15 dies us vaig dir que es repartien a 20 persones, que eren les 20 persones grans que anaven al centre de dia a dinar. Doncs en aquests moments s'estan repartint aquestes 20 persones, més a 80 més, que per les circumstàncies que s'han trobat de vulnerabilitat, doncs han hagut de demanar aquest servei, i s'estan repartint més també a usuaris del castell de Cantalló. També l'Ajuntament, ho vam comentar, i també ja s'ha ampliat el nombre de persones que s'està fent aquest repartiment, que és un repartiment setmanal que es distribueixen els medicaments a domicili dels usuaris i usuàries de la farmàcia de l'Hospital Taulí de Sabadell. També van dos companys a buscar, company a buscar-los a l'Hospital de Sabadell, al Taulí, i se'ls hi porta cadascú a casa seva. Deixeu-me també que feliciti els companys i companyes de Ràdio Santa Perpètua, perquè pensant en els més menuts del municipi, i també no tan menuts, perquè es va començar pensant en ells, però ara s'ha fet extensiu a qualsevol edat. L'Estrella em va dient que sí. Que fem? Felicitem els aniversaris per Ràdio Santa Perpètua, que es pot enviar també un àudio per tal que es pugui emetre per antena, i també fer petició d'una cançó per dedicar-li a aquella persona que es vulgui felicitar en el dia del seu compleanys. Per tant, em deixo coses. L'Ajuntament també ha començat a fabricar elements de protecció sanitària amb les impressores que tenim 3D, que estan ubicats a la Granja Sol de Vila, a l'espai del Creve, que també es distribuiran amb equipaments sanitaris. Es va fent el seguiment també de joves amb risc, amb els educadors, treballadors socials i els DIMOS de l'Ajuntament. Us dic tot això perquè
A mi també de vegades em dóna la sensació que el fet de que les portes de l'Ajuntament o de molts serveis estiguin tancades, doncs s'està deixant de prestar els serveis. No és així. S'estan prestant la majoria de serveis, tots aquells serveis que es poden fer de manera no presencial es continuen fent i us puc assegurar doncs, de que s'està emetent sobretot aquells col·lectius més vulnerables i que més ho necessiten i s'està al seu costat per tal d'intentar de cobrir totes les seves necessitats. Alcaldessa, dues preguntes i amb aquestes acabaríem, i és perquè estan arribant bastants comentaris a través d'Instagram. Un de Montleón P, que diu que si es rebaixarà impostos als empresaris que han hagut de tancar per culpa d'aquest confinament. I l'última pregunta va relacionada amb la policia, perquè diversos usuaris, entre ells Pablo Terracota, demana que la policia sigui més amable. Bé, començaré primer pels empresaris. Evidentment, tot això, repeteixo, hi haurà tot un seguit de normes, tot un seguit de lleis que es dictaran a través doncs, de qui té les competències, que són els governs de l'Estat i de la Generalitat, i evidentment, jo el que espero és que hi hagin els recursos suficients com perquè ni a Santa Perpètua ni enlloc no hi hagi cap empresa que hagi de tancar les seves portes degut a la situació que estem en aquests moments. Si les empreses, el teixit industrial, el comerç, el petit comerç són els que donen vida a una ciutat, quan passem una situació d'aquestes característiques també es mereixen totes aquelles ajudes necessàries per tal de que no hagin de baixar port i que puguin continuar amb la seva activitat. Evidentment que aquesta situació ha de ser molt complexa i per tant ens mereixem tots aquells recursos per tal de poder continuar fent vida normal després d'aquesta realitat que ens toca viure. I La policia, que és la policia més amable. Bé, no, jo els hi diré, i ara quan acabi aquest programa aniré i li diré al cap de policia. Penseu que la policia en aquests moments, també us haig de dir, que també està fent de tot. L'altre dia suposo que molts ho haureu vist, perquè també em sembla que va sortir per les xarxes, doncs és de baixar una persona d'un cinquè pis sense ascensor, malalta amb coronavirus i que, bueno, doncs que en aquells moments no s'hi rumien dues vegades, en aquells moments veure una persona que necessita dels seus serveis i per tant s'hi aboquen amb tota la professionalitat possible. Es troben en situacions increïbles, de fer festes a casa. Persones que malgrat se'ls crida l'atenció les vegades que faci falta, continuen reiterant i sortint al carrer. Repeteixo, casos molt comptats perquè majoritàriament la policia, m'ha dit Isabel avui, aprofita per felicitar perquè realment tota la ciutadania s'està comportant d'una manera cívica molt important. Però tenim casos que, bé, que malauradament es donen, m'imagino que es donen a tot arreu, però a mi em saben greu els del meu poble, que és Santa Perpètua. Per tant, jo els hi diré, un mal dia potser també el tenim tothom, potser aquesta persona que ens ho diu doncs també va trobar amb algú que venia d'algun servei complicat, però que en tot cas vull fer també menció a la gran, gran feina que en aquests moments està fent la nostra policia, que són situacions molt complexes i que les estan afrontant amb moltíssima professionalitat i esperem que també amb tot el carinyo i simpatia. Doncs amb aquesta resposta donarem per finalitzat aquest Línia Directa amb l'alcaldessa, aquest especial, el segon que hem de fer des de la sala de plens amb una situació excepcional i que no ens agradaria haver-lo fet. Donem les gràcies als gairebé 170 persones que ens han seguit a través dels directes de Facebook i d'Instagram i a tots aquells oients que sabem que són fidels i que ens hauran seguit a través del 107.0 de la FM. Us hem de dir també que aquest vídeo s'està enregistrant, tot aquest programa, i el pujarem al vídeo, al canal de YouTube que té l'Ajuntament, a Comunicació SPM. Esperem, Isabel García, alcaldessa de Santa Perpètua, que el proper Línia Directa amb l'alcaldessa el poguéssim fer com és habitual als estudis. Veurem què és el que passa. Si el fem d'aquí 15 dies, jo ho veig una mica justet. Si l'allarguem una mica més, potser sí. De totes maneres, ho acabarem de parlar perquè no ho hem tornat a parlar. Fa 15 dies la ciutadania, els companys, els veïns i veïnes que van entrar van dir que els semblava que era útil el poder fer aquestes preguntes. Per tant, per mi, per nosaltres, cap problema. Però si el fem d'aquí 15 dies, encara serà una mica justet. Jo penso que encara haurem d'esperar una mica més. Però en tot cas, cada dia que passa és un dia més
més que ja tenim passat, que ja hem fet, que estem combatent aquesta situació que estem en aquests moments i que n'estic segura que la passarem el més aviat possible gràcies a la col·laboració i al civisme de totes les persones, tots els perpetuencs i perpetuenques que ho feu possible. Passeu el millor que pugueu i bé, no us dic bona Setmana Santa com fem en altres ocasions perquè en aquest cas, bueno, sí que us ho dic, són uns dies que vulguis que no, doncs els continuarem disfrutant amb la família i disfruteu. Disfruteu amb tots els vostres germans, fills, amb tot aquest entorn familiar més proper, que malauradament hem tingut pèrdues al nostre municipi i hi haurà famílies que no els hi serà possible. Per tots ells, aquesta última abraçada i aquest últim acomiadament de programa amb tota la solidaritat envers a totes aquestes persones que per un motiu o altre doncs, no ho estan passant tot el bé que podrien. Una abraçada molt forta i ens veiem d'aquí 15 dies. Doncs són les 7:04 i aquí finalitza en línia directa amb l'alcaldessa. Bona tarda.